La roda. Ta ta ra ta ra ta ra ta. Roda. Ta ta ra ta ra ta ra. Què t'està a punt de tocar? Alegre. Ta ta ra ta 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 ra ta. Indiferent al teu desig. La roda roda alegre. Indiferent al teu desig. Mai gira com tu esperes. T'agradi o no, però tot es va perdent. I ara estàs aquí, al vell mig de la vida, i la roda et diu, assenyalant amb el que t'acaba de tocar viure, qui et vas pensar que tu eres? Nosaltres? Feres? Estem sempre en moviment, amunt i avall, seguim per les roderes unes marques que ja s'han fet de tot allò que nosaltres hem anat vivint o que els nostres ancestres ja han anat vivint. Hi ha unes roderes fetes per on es passa tota la informació i on s'obeeix a la forma de funcionar mecànica. I això que vivim només és un assaig. Vale? Això que estic fent ara és una prova, és una provatura. I estem fent un experiment. I si ens surt bé, ja no ens caldran més banderes. Ni heràldiques, ni fronteres. Llavors entrarem a una cosa molt antiga i farem aquells ritus antics de matar el rei a la 7a lluna. I mentrestant, el destí anirà fent acudits, fent vedruna. Petites casualitats que et aniran dient per on has d'anar passant, i així anirem rodant pel joc del demiurg. Ai, l'atrevit, que circuli amb son urc, sense haver entès que quan mana fortuna no hi ha director. Ningú et dirà com has de viure les coses. No hi ha director. Això sí que hi ha un dramaturg.